però va tocar. Acabo una etapa, la meva etapa professional, i espero poder dedicar-me a partir d'ara pues, a la família, més del que l'he fet, i als amics, i a fer coses que fins ara no he pogut fer-les com volia. I bueno, espero continuar veient-vos a tots, potser també vindré a algun sopar de la Gremià, aniré pel gremi de tant en tant, i sobretot ens trobarem amb els vostres establiments que hi vaig tot sovint. Gràcies per tots aquests anys, com m'heu tractat, com m'heu acollit, lo a gust que m'he sentit sempre en 40 anys que porto treballant al gremi, des del primer dia fins al final, i fins sempre. Gràcies.